I a Eivissa, els treballadors de Terra d'Iberia decidiran demà en assemblea si finalment mantenen la vaga per protestar per les seves condicions laborals. Ahir es va celebrar a Madrid la darrera reunió entre els representants de l'empresa i dels treballadors, però no es va arribar a cap acord. Si finalment mantenen la protesta, deixaran de treballar durant dues hores al matí i a la tarda aquest mateix cap de setmana i després els dies 4 i 8 d'agost en plena temporada alta. Les aturades podrien continuar indefinidament tots els dilluns i els dijous.